arriba l'estiu i sense pensar-ho, els casporros tornem a volar cap a un altre lloc llunyà del planeta. Aquesta vegada tornarem a Àsia, un continent que ens apassiona, que ens reviu i on l'aventura sempre ens sembla més aventura. Aterrarem a Dushanbe, capital de Tadjikistan, i també visitarem la històrica ciutat de la Ruta de la Seda, Samarcanda. Trobarem unes ciutats enormes, amb grans monuments i avingudes, que conviuen amb la pobresa i les desigualtats socials d'un dels països més pobres d'Àsia. Ens rebrà una cultura, uns menjars i una gent encantadora, que ja vam conèixer el 2007, al país veí, al Kirguistan, on vam anar un estiu a pujar el Pic Lenin. I gaudirem altre cop d'aquelles muntanyes i deserts tan espectaculars de la serralada del Pamir, visita obligada per a tots els amants de la natura. Volíem tornar a pedalar per allí, sobretot per aquella carretera mítica, l'autopista del Pamir, una de les carreteres més altes i famoses del món. Va ser construïda per l'antiga Unió Soviètica als anys 30 per connectar totes aquelles regions i passa per llocs increïbles, tot una barreja d'enginyeria, patriotisme i cabuderia. Sabíem que és un lloc on resulta molt difícil planificar. Vam agafar alguns sobres de liofilitzats i les tendes de campanya, malgrat que esperàvem poder comprar coses per a menjar i dormir els dies que poguérem en algun homestay, sobretot per poder dutxar-se. Per a pedalar vam agafar les bicicletes gravel, sabent que no eren les més adients per a aquells terrenys. I us confessarem un detall. Els casporros, que ja tenim certa edat, últimament solen pensar en quants viatges com aquest podrem fer al llarg de la nostra vida. Així que en Nadal, quan Gus es va proposar la ruta, tothom es va apuntar ràpidament i a la setmana ja havíem comprat els vols. I després va passar el que sempre passa. Ens faran les preguntes típiques. On està això? I no hi havia un altre lloc més a prop? O un lloc més segur? I us deixareu a la família tot un mes a casa? I no podeu fer un altre tipus de viatges? I per què us agrada tant patir? Bé, com per a nosaltres aquestes són preguntes absurdes i mai sabem què respondre, us ensenyarem aquest vídeo per mostrar-vos la nostra experiència. Que com tot en la vida hi haurà moments boníssims, fantàstics, irrepetibles, però també altres pitjors que per sort s'oblidaran fàcilment. Les aventures que coneixíem de la zona eren principalment de la carretera del Pamir, que va des de la capital Dushanbe fins a la ciutat kirguisa d'Osh. Però nosaltres, com sempre, vam buscar una variant per mirar de fugir d'aquesta ruta principal. Gus es va proposar altres valls més desconegudes per on podíem anar. La vall del Bartan, molt poc freqüentada, que va des de Rushan pel riu Bartan fins pujar a l'altiplà del llac Arakul. La vall del Wahan, que va des de la capital de la zona, Korog, per la frontera afgana fins a Quasi Murghab, i també una altra variant molt més desconeguda i 100% terreny d'aventura que va per la vall de Kurteskei i la zona protegida dels llacs de Zorkul. Com que teníem 20 dies, vam decidir eixir del poble de Kalaikum per pedalar per l'autopista del Pamir fins a Rushan i des d'allí pujar per la vall del Bartan fins al llac Arakul, a prop de la frontera kirguisa. Després del llac vam pensar en tornar cap a Murghab, passant pel coll d'Akh Baital, i en Murghab desviar-nos cap a la vall de Kurteskei i els llacs de Zorkul. Finalment, baixaríem per la vall de Wahan cap al punt d'eixida i podríem fer una ruta circular.
vam calcular uns 1.200 quilòmetres. Des de Dušanbe, unes 12 hores de taxi ens va deixar al preciós poble de Kalaikум. Allí, per fi, vam poder treure les bicis de les caixes i muntar-les. A l'endemà, vam començar a pedalar amb moltes ganes per l'autopista del Pamir. Aquesta ruta va molts quilòmetres pel costat del cabalós riu Pang, encaixonat enmig de grans muntanyes. És una frontera natural entre Tadjikistan i Afganistan, que nosaltres vam trobar plena de militars, casernes i punts de control. De sobte, ens vam trobar en la primera sorpresa del viatge, uns 100 quilòmetres d'obres monstruoses subvencionades per Xina, que pretén utilitzar l'autopista del Pamir per vendre els seus productes cap a Occident. Molts camions i vehicles ens passaven pel costat sense cap contemplació i ens van omplir de pols. No, espera, però què ha passat? Què ha passat avui? Doncs han passat. Primer dia, una tapeta llarga ja, de les habituals. I un punt de pols que no vaig a l'era. Sí, mira quines cametes, mira. Estan bé. Al segon dia vam arribar a un tall de carretera, on vam veure davant de nosaltres una explosió, i després ens va tocar esperar-nos unes 6 hores al sol fins que van retirar les pedres i es va tornar a obrir el camí. En passar pels poblets arrasats per les obres anàvem interactuant amb la gent del país. Una gent molt simpàtica i encantadora, que ens preguntava moltes coses i ens ajudava en tot el que podia. I també van aparèixer xiquets i xiquetes que, en detectar-nos, corrien cap a nosaltres per saludar-nos i xocar-nos la mà. Després de més de 2 dies per les obres vam arribar al poble de Rushan, on per fi ens vam desviar cap a la vall de Bartan. Bueno, pues ja hem deixat la pols, sobretot els camions, i ara estem entrant ja pel Bartan Valley. De sobte tot canvia. Va aparèixer un camí molt més estret i sense trànsit que va per la vora del riu Bartan. Estem nerviosos. Entràvem per una vall que sabíem que té un recorregut complicat i exigent i on podíem trobar problemes per la crescuda dels rius amb el desgel. Havíem llegit algunes notícies de vehicles i ciclistes accidentats en anys anteriors. Dia a dia vam anar descobrint els diferents poblets perduts de la vall. Ens va impressionar molt la forma de viure tota aquella gent, aïllada del món i sense cap comoditat, tan diferent a la nostra. It was back in Little Bend that I saw
was changing on the water, where birds above had flown. There was pain in your eyes, so you vanished in the night. Missouri River in the distance, so I light upon the lawn. Darkness of the beach, love is like a ghost in the distance. A mesura que entràvem per la vall, com sempre, ens anàvem acostumant a la rutina i el cap es va desconnectant de tot. Sabem que cal pedalar tot el dia, menjar, beure, fer pujades, baixades, parades i, sobretot, gaudir amb els amics de tot allò. Till I watch you disappear, I'm moving through the dark of a long black night, just moving with the moon and the light it shines, and I'm thinking of a place, and it feels so very real, just moving through the dark. El camí fa una forta pujada a un coll de quasi 3.000 metres, abans del poble de Samnov. Dalt, al port, hi ha un curiós radioaficionat i unes vistes espectaculars de la vall. Finalment vam arribar a Gudara, l'últim poble i el lloc habitat més apartat de la vall del Bartà. És un lloc increïble, on ens van tractar com si fórem del poble. Vam estar molt a gust. Era divendres, i un xiquet ens va dir que com per allí no hi ha internet ni cap altra diversió, els caps de setmana, per les vesprades, quedaven tots al carrer per jugar a diferents esports i posar música per ballar. Once I had a dream I was falling from the sky, coming down like running water, passing by myself in light. In the morning I would wait. Després de fer nit en Gudara ens esperava una de les etapes més dures del viatge, amb molt de desnivell, i on vam necessitar passar diferents barrancs amb aigua del desgel. Calia pujar a l'altiplà i, per tant, ens va tocar arrossegar la bicicleta alguns quilòmetres per pendents impossibles de pedalar. I'm moving through the dark of a long black night. I'm looking at the moon and the light it shines, but I'm thinking of a place and it feels so very real. Oh, sufferer of love,
my hand, babe. There's a turn in the road that we've been taking. Let it set you free, 'cause there's a rhythm in the way that we've been moving. Yeah, there's a darkness over there, but we ain't going. See it through my eyes, walk me to the water, hold my hand as something turns to me. Love me every night, drown me in the water, hold my hand as something turning me. See it through my eyes, love me like no other, and hold my hand as something turns to me. Una vegada a dalt, vam descobrir el terreny àrid tan espectacular que ens acompanyarà a mig recorregut. Uns plans infinits preciosos, amb diferents colors de muntanyes i on no hi ha quasi vegetació. Per sort vam tindre vent de cul, que ens va ajudar a anar cap al llac. L'altiplà està a més de 4.000 metres, cota per la que pedalarem molts dies. Des de casa ens semblava una bogeria, però finalment no ens va afectar massa. Suposem que ja havíem aclimatat bé amb els dies de la pujada. Lead me through the night, pull me from the water, hold my hand as something turns to me, turns me into you. Just see it through my eyes, love me like no other, hold my hand as something turns to me, turns me into you. Turning me into you. I a poc, les formiguetes, que dèiem nosaltres, van eixir altre cop a l'autopista del Pamir, per fer 30 quilòmetres d'asfalt fins al llac i poble de Caracul. Per a nosaltres, que duem 5 dies molt exigents, pujant per la vall de Bartan, i els 2 inicials amb les obres, aquesta carretera ens va semblar un passeig triomfal, com arribar a un altre món. Des de fa uns anys que van tancar la frontera amb Kirguistan, Caracul sembla un poble fantasma. Aquesta frontera està únicament oberta per a estrangers i, per tant, quasi no passa ningú. Moltes cases tancades amb finestres tapiades, contenidors pel mig del carrer, un vent gelat carregat de pols i el blau intens del llac amb el pic Lenin i altes muntanyes nevades de fons. Els pocs habitants que hi ha són kirguisos i als seus ulls atxinats i a les seves cares cremades pel sol veiem perfectament la duresa d'aquell lloc. A l'endemà vam eixir direcció Murghab. Sabíem que avui ens anava a tocar fer molt de desnivell, perquè caldrà pujar el famós coll d'Akh Baital, de 4.655 metres. Aquest és el punt més alt de l'emblemàtica autopista del Pamir, entre Dushanbe i Osh. Vam agafar unes rectes llarguíssimes pel costat de l'alambrada de la frontera xinesa, envoltats de pics nevats. Per sort no hi ha trànsit i alguns trossos del camí estan asfaltats.
essence of being. She is concentrating on me, chosen of she. Here I go and I don't know why. I spin so ceaselessly. Maybe he's taking over me. I'm dancing barefoot, heading for a spin. Some strange music draws me in, makes me come on like some television. Després de passar el coll, vam agafar una llarguíssima baixada que ens va fer anar molt de pressa sense quasi pedalar, cosa que ens va motivar per mirar d'arribar a Murgab, imaginant un bon sopar i una cervesa després de tants dies. Arribaríem destrossats, després de fer una etapa massa llarga de 140 quilòmetres. She is recreation. She intoxicated body. She has a slow sensation that he is levitating with she. Here I go and I don't know why. I spin so ceaselessly till I lose my sense of gravity. Murgab ens sembla una ciutat de les pel·lis de Mad Max. Construïda pels russos a finals del segle XIX, enmig del desert, és l'únic lloc habitat en centenars de quilòmetres a la redona. Per tant, és parada obligatòria per als viatgers de l'autopista del Pamir i per als camions que van cap a Kulma Pass, per entrar a Xina. Pel poble està tot molt destartalat i té un curiós mercat on cada lloc és un contenidor reciclat i on van poder comprar molt poca cosa per menjar. Després de passar el matí en Murgab, vam pedalar uns quilòmetres més fins a desviar-nos cap a la vall de Kurteskei. Cauen les fulles una a una, gronxades pel vent, baixant pel torrent, camino tot sol i en el cim... Es va fer tard mentre pujàvem una recta infinita de 30 quilòmetres i vam decidir acampar un poc abans del coll. Com que no havíem trobat aigua en tot el trajecte, vam decidir reservar la que ens quedava per a l'etapa següent. Per tant, ens va tocar gitar-nos sense sopar. Em diu que torni cap a casa, que pinti parets, que estripi els llibres, que llenci la roba, que cremi mobles. Al matí següent, després de desmuntar les tendes, vam pujar arrossegant la bici el coll de Saritas, de 4.300 metres, i vam seguir pedalant a més de 4.000 metres d'alçada per una planura fantàstica similar a la del dia anterior. Ja ningú pot amenaçar-me de treure'm res, de dir-me qui sóc, de dir què haig de fer, de governar-me. Sóc jo qui sóc jo qui dirà. M'havia de guanyar abans de guanyar-te, i ara que no tinc res per oferir-te,
puc dir-te que t'estimo sense cap por, sense cap por. Cap a migdia vam arribar a Dartigumbez, una granja a vora riu que té aigües termals i on hi ha restes arqueològiques de l'edat del bronze. Ens va semblar entrar en un oasi enmig d'aquell desert i per fi vam poder dinar bé i agafar aigua. Per la vesprada vam pujar un altre coll per poder passar cap a la zona protegida dels llacs de Zorkul. Per a nosaltres és l'entorn més espectacular de tot el nostre trajecte. Raberes de llacs, muntanyes afganes nevades al fons i un terreny molt més marcià encara si és possible. Una declaració? No lo volveré a hacer. Al tío del Maps le llevarem el Maps a Gustavo. No tiene Maps, ni visor, ni res. Lo siento mucho. Vam pedalar quilòmetres i quilòmetres per aquell terreny, serpentejant per la vora dels llacs, sense trobar a ningú. I en fer-se tard i creuar una xorrera amb aigua, vam decidir acampar. No querrás saber, ni creo que te importe, que he vuelto a dormir desnudo en el salón. Empieza a hacer calor y solo busco el frío. Serà probablement allí, davall milions d'estels, un dels llocs més espectaculars i solitaris on mai hem dormit. Escogí vivir en un barrio tranquilo donde la emoción solo la ponga yo, donde cada avance que haga sea una celebración. Amb l'eixida del sol vam continuar pedalant pels voltants dels llacs i del riu Pamir, passant algunes cases i restes militars abandonades fins a arribar a Cargús, un enclau militar on es van demanar els permisos i on arribaríem per fi a la carretera de la vall de Waham. De los problemas que nos inventamos, de cuánto nos cuesta llegar. Ayer escuché gritar a mis vecinos, de pronto recordé cómo suena el placer. Sé que me hago mayor porque no siento envidia. El drama ya no domina mi vida. Encontré una paz que nunca merecí y pienso hacerlo bien el resto de mis días. En eixir a l'ampla carretera del Waham, tots esperàvem trobar un bon camí, però no va ser així. La pista, malgrat ser majoritàriament de baixada, estava plena d'arena i clots. Va ser un dels moments més durs del viatge. Estàvem molt cansats i ens costava molt avançar cada metre. No sabem el que hauríem donat per una dutxa, un bon menjar o una beguda fresca.
Pedalada a pedalada anàvem baixant per la vall. Apropar-nos a la civilització ens pujava un poc la moral, malgrat que lògicament cada dia, com baixàvem, ens feia més calor. Què han fet? Què han trobat? Què han trobat? La sombra! Aleluia, una sombra! Quants dies ve que no veiem una sombra? Hòstia, per favor. La primera sombra és la mare de quilòmetres. Ni se sap dies, 4 o 5 dies que no veiem una miserable sombra. I així està el senyor Árbol. Cause wouldn't you know you ain't never had love? So what would you know what a little love can do? Baby, wouldn't you know? Feia molts dies que no havíem vist cap tipus de vegetació. Ara ja hi havia algun arbre pels voltants i intuïm al fons el verd de la part baixa de la vall i a l'horitzó les muntanyes de més de 7.000 metres de l'Hindu-Kush, de Pakistan i l'Afganistan. And driven by stars, you're surprised you've come this far. What are you? Tota la serralada del Pamir és molt seca, però a les valls canalitzen l'aigua dels barrancs de les muntanyes nevades i així poden regar, sobretot pels voltants de les cases. Cause wouldn't you know you ain't never had love? A la vall de Waham vam trobar molta més gent i animació que en tot el recorregut. És una vall diferent, molt fèrtil. Al ser més ampla, té moltes zones cultivades, amb arbres fruiters, camps de pataques, blat, cacaus. Ens vam trobar a molta gent fent feines del camp o pasturant el ramat i xiquets jugant pels voltants de la carretera. Vam passar per diferents pobles, quedant-nos a dormir en alguns homestays i abastint-nos per les seues tendetes. Vam visitar més altres termes, anomenades Bibi Fàtima, i algunes fortificacions com la de Yanhum. Baby, baby, wouldn't you know? 'Cause you ain't never had love. So what would you know? What a little love can do. Close my eyes and drift into the silence. Barely see the ultraviolet. Slipped and fell into the deep end. All the sidewalks shimmer just like diamonds. All the empty words were flying. Well, the heart was low, but I never was alone. I never was alone. I've been running for so long. All that's left is skin and bones. Close my eyes. Vam travessar el poble d'Iscassim, que és famós per el seu mercat dels dissabtes. Un dia a la setmana obrin la frontera i compren junts afganesos i tayikos. Bueno, així d'Iscassim hi ha ruta cap a Korok, quasi 100 quilòmetres i la carretera ja, ok, hasta d'ara mals, ara ja tope gama. Per un camí no tan bo com esperàvem i davall un sol abrasador, vam seguir avançant cap a Korog, la capital de la regió i encreuament de camins. El riu que vam veure néixer als llacs cada vegada porta més aigua i als congosts impressiona molt el soroll i la força que du. But I never was alone. I never was alone. I've been running for so long. All that's left is skin and bones. Close my eyes, fight to carry on. Sometimes it makes no sense at all. If I stumble, will I fall? If I fall, I Finalment vam arribar a Korog, on ja tenim de tot, hotels, supermercats, restaurants, i ens quedaria pedalar un dia més per tancar el nostre cercle fins a Rusan, poble des d'on molts dies abans havíem entrat cap a la vall del Bartang i on vam buscar un taxi per tornar cap a Dushanbe.
I vestits amb l'equipament de gala, molt feliços, vam pedalar aquesta última etapa de la nostra aventura del Pamir. Esperem que us hagi agradat. Bon dia! Bon dia! Bon dia! Si els paisatges que hem trobat tan bèsties queden al nostre record, molt més tota aquella gent meravellosa i hospitalària que hem conegut. I sobretot, eixes mirades i somriures de tants xiquets que ens han vingut a saludar. Till I hit the ground. I've been running for so long. All that's left is skin and bones. Close my eyes, fight to carry on. Sometimes it makes no sense at all. If I stumble, will I fall? If I fall, I'll tuck and roll. Close my eyes and let the love light guide me home. Let the love light guide me home. Let the love light guide me home. Quan ara? Estem relajats. Estem relajats. Sí. Hem vingut i mos hem apoderat del garitó. Gustavo, què fa, Gustavo? Gustavo, com què? Està fent el baile del taco. La faena ja està feta. Hem acabat. Ara turismo. You know what I think's really sad? I know how really sad you are. I'm probably gonna leave real soon. Just wanted to let you know before I say au revoir. Au revoir. You probably don't even know what that means. Au revoir. Au revoir. You probably don't even know what that means. She says that it's French. I know what it means. You don't have to be so mean. If you wanna leave, why don't you go? Right before she walks away, I'm pretty sure I hear her say adios, adios. I bet you think I don't know what that means. Adios, adios. I bet you think I don't know what that means. Rock and roll, rock and roll. You probably don't understand what I mean. Rock and roll, rock and roll. You probably don't understand what I mean. Au revoir, au revoir. You probably don't understand what I mean. Au revoir, au revoir. You probably don't even know what that means. She says that it's French, know what it means. Just thought I should let you know before